i consisteix sobretot que mitjançant les xarxes socials fer màrqueting dels productes o d'empreses, però fet des d'una empresa d'inserció, és a dir, joves fan aquesta feina i aquest producte per clients, en principi, d'empreses no protegides. Vam començar a organitzar des de recollir la inquietud per atendre un sector de joves que veiem que estaven desatesos perquè quedaven fora del sistema, fins i tot dels sistemes de formació extraordinaris. El nostre principal objectiu és fer que els joves recuperin la seva motivació, els seus somnis i des d'aquí tornin a la formació. La principal aportació a la societat és creure en els joves i que ells mateixos també creguin en ells mateixos. Creure que ells poden tirar endavant a la vida i que al cap i a la fi seran els protagonistes d'aquí a no res. Doncs ens agradaria trencar la imatge típica potser d'una obra social. És a dir, ens agradaria donar la imatge de joves capacitats amb somnis i amb les mateixes possibilitats que qualsevol altre jove.